tenim, som els que ens complementem en Morella i en tota la seva comarca. Però estem aquí per respaldar i recolzar a Ximo Puig, com molts ajuntaments i molts càrrecs municipals, perquè pensem, i almenys pareix que ens unís, i ara ho està comentant l'alcalde de Gandia, que a banda de que pertanyem a una organització política, quan entrem a fer política pensem que la política la tenim que fer el més propera possible. El més propera possible és en els nostres pobles, en les nostres ciutats i en els nostres ajuntaments. Per tant, nosaltres sí que ressaltaríem, o jo sí que voldria ressaltar, que quan una persona opta a dirigir una organització política, qui millor que aquell que coneix al llarg de tants d'anys el que és gestionar política dia a dia i en els ciutadans. Jo crec que a vegades en la nostra organització, particularment, el passar per un municipi o per un ajuntament és molt important per a després, com aquí queda reflectit en el programa que ens ha distribuït Ximo Puig, se nota molt eixa experiència municipalista. Nosaltres no és que forméssim un grup municipalista, és que som municipalistes. Tots en la nostra trajectòria política ho som. I si això és una etiqueta, doncs molt ben donada l'etiqueta, perquè ho portem de pertany a una organització política, però a la vegada de fer política diària, i d'això Ximo en sap molt, i per tant creiem en aquest projecte, perquè tot el que presenta aquí són coses, problemes que diàriament ens trobem els alcaldes, els consellers que estan governant o estan en l'oposició. Nosaltres el que volíem aquí en Gandia, a la vora de la Mediterrània, Benicàssim, Vinaròs i més càrrecs consellers, alcaldes i diputats que hi ha aquí, que este eix que ve des de l'interior encapçalat per Ximo Puig, evidentment no perd de referència el que és la Mediterrània, i de la mateixa manera els que estem en la Mediterrània i en la nostra organització, encara que sigui en pocs vots, perquè són, desgraciadament, zones poc poblades, per a nosaltres sempre té la mateixa importància els núcleos que estan molt poblats com els núcleos rurals que estan menys poblats, però que no per això tenen que ser ciutadans de segona. I això queda reflectit aquí i queda reflectit en les accions que han pres Ximo Puig sempre i, evidentment, com no podia ser d'altra manera, en el seu projecte. Encoratgem a Ximo, mos tens a la teva disposició i, evidentment, d'alguna manera creiem que anem o estem en el camí adequat de revitalitzar un partit i com en la línia que hi ha del segle XXI, i que som capaços, malgrat que hi tenim aquesta avantatge de que tenim moltes opcions, però que damunt aquestes opcions no estan únicament dirigides a una, com ocorreix en altres partits polítics. Aquí hi ha un debat d'idees i, evidentment, les nostres idees, els nostres principis estan reflectits com a municipalistes en aquest document que avui se presenta a l'opinió. Moltes gràcies.